en pasta de peix, sóc el més noble i poderós. Aquí la llei és aquesta. Només en pasta de peix pot ser pasta de peix. I qui no ho sigui ha de desaparèixer. En pasta de peix és l'únic digne de ser pasta de peix per la seva mateixa essència. I s'ha acabat el bròquil! No ho oblideu! No ho oblideu! No ho oblideu! L'he acabat. Finalment ho he aconseguit. Em dic Machinito i per ser-vos franc us he de dir que realment sóc un científic genial, el millor. I sabeu què? Resulta que per fi he acabat el robot més fort del món. Meravellós, fantàstic. Les empremtes del seu marit són el cable del telèfon amb què ha estat assassinada la víctima. I a més, tenim testimonis que han declarat que el seu marit estava molt begut i que s'insinuava la senyoreta Usui. Per tot això, segur que el seu marit és l'assassí. I veu cossos mutilats gairebé cada dia i tot d'una ha decidit que també volia cometre un crim. Ui, quina por! Ui, quina por! Em dic Michi. Em dic Yoshirin. I tots dos formem la parella perfecta. I ens hem presentat. Ara, com que és la primera vegada que venim, hem de buscar un lloc per l'enganxina amb la nostra foto. On la podem posar? Mira aquest altre llibre. Es titula Més felicitat per les parelles que ja són felices. Ets tu la lladra de pirates que es diu Nami? Segons les nostres investigacions, has amagat els tresors que has robat els pirates al camp de mandarines. Innocent! Què et penses, que em pots intimidar amb quatre parauletes a mi, noia? Busqueu els articles!